Són, com àngels, els amics que es presenten en els nostres somnis. Desperta, Federico, desperta! Tinc la teva primera obra de teatre al cap, no puc dormir, invadida per als personatges de la història i no puc més. Et dic que conta, és molt important. Ana María, ¿qué haces aquí? ¿Qué te pasa? ¿A esta hora de la noche? ¿Tú dormidito? Et dic de nou, és primícia total, la teva primera obra de teatre, coreanes que viuen a la vora d'un jardinet. Coreanito és un personatge principal que és enamorat d'una papallona. Madre mía de mi alma, hija mía. Espera un momento que me levante y me siente a tu lado. Cuéntame mi primera obra de teatro. Ángel d'ala blanca, guardián del cielo. És una comunitat de coreanites, cucaratxetes. Destaca Coreanito. Entre els demés és un poeta. És despreciat per la resta dels habitants dels... Ana María, qué divertido. Sigue, por favor, Ana María, sigue. L'arribada d'una papallona amb una ala trencada, moribunda, canvia tota la seva perspectiva. Supondrà un gran canvi per la visió d'en Coreanito del món, que s'enamora profundament. Encantador. Veus? Era molt important que et despertessis per comunicar-t'ho. No podia aguantar més. Com força provinent del més allà. Serà escrita en verso. Començarà amb un pròleg. Senyors, la comèdia que escoltareu és humil i inquietant. Comèdia trencada del que vol aranyar a la lluna i s'aranya al cor i se'l desgarra. A l'amor i lo mateix, amb les seves burles i fracàs per la vida de l'home. Passa en aquesta ocasió per una amagada pradera poblada Los insectos d'insectes. estaban contentos, solo se preocupaban de beber tranquilos las gotas de rocío y de educar a sus hijuelos en el santo temor de sus dioses. Se amaban por costumbre sin preocupaciones. El amor pasaba de padre a hijo como una joya vieja y exquisita que recibiría el primer insecto de la mano de Dios. Però un dia un insecte va voler anar més enllà de l'amor, d'algú que anava més enllà de la seva pròpia vida. Aquest somni una altra vegada, molt, però molt, moltíssim i molt sovint. Em recordo quan era infant, va aparèixer per primer cop i així consecutivament, una i una altra vegada. S'ha convertit en un gran protagonista amb una apariència constant, repetitiva. El que és tan estrany i misteriós, al principi sempre és el mateix, seguint, intercalant seqüències oníriques diferents, però si faig memòria, revivint-lo, poc recorda la continuació d'aquest encantado somni amb el meu amic andalús Federico. L'escena representa un prat verd i humit, sota la gran, densa ombra d'un gran xiprer. Una vereda quasi invisible. Es veu sobre l'herba un ingeniós disseny. Més enllà del pradet, un gran xàfec d'aigua rodeja totes les flors i unes grans pedres. És l'hora pura. És l'hora de la sortida del sol. A prop del camí es veuen els caus dels insectes com petits i fantàstics pobles de coves. De casa surt Doña Coriana amb un manat d'herba. Com escombra? Està escombrant. És una vella cucaratxa sense una pota que va perdre per un cop d'escombra quan era molt jove i lluent.
Els martells formidables de l'aurora posen de groc la planxa freda de l'horitzó. Tots els estels es van apagar. Déu està dormit en aquest moment, en l'enzinar. Vaig veure un estel groc, tot tremolós, que es desfullava com una enorme rosa. La vaig veure morir i sentir caure en el meu cor com un capvespre. Amiga cigarra amb veu al cel, veus els estels? Una fada s'ha mort, van respondre elles, i morta vaig veure la fada i la mar. Ella li diu al psicoanalista: sempre és el mateix somni el que se me representa des d'una temprana infància. Tot comença amb un misto que s'encén per encendre una vela. Camino per un passeig, pujo unes escales i arribo al dormitori on dorm el poeta. Desperto a Federico amb el comentari de la seva primera obra de teatre, El malefici de la papallona. Porto ales d'àngel blanques, pijama i barret del mateix color. Ell s'aixeca, encens una altra vela i s'apropa al meu costat. Tot seguit, comencem a desenvolupar l'escena d'un pròleg primer acte. Sovint ens acostem junts en el mateix llit. Descanso el meu cap sobre el seu pit i recitem el text dels personatges. Finalitzada, jo bufo la vela i fundit a negre invade el somni. El psicoanalista li diu a Anna Maria: psicoanàlisis, interpretació dels somnis. Allò que em dius està molt relacionat amb la porta de l'inconscient. El primer pas consisteix en separar el contingut manifiesto, el somni, tal com ha quedat registrat a la memòria a l'aixecar-se, personatges, trama, escenografia, el contingut dels pensaments inconscients i oblidats. Mentre dormim i somiem, emmascarem el verdader significat del somni, la interpretació dels somnis, la porta a l'inconscient. Li diu que pot ser que jo rebi el missatge en pla reial a través dels seus somnis, però qui li diu el missatge amb el llenguatge del cor és una infant Anna Maria amb 12 anys, adelantada al temps perquè encara no m'havia conegut. Hi ha pocs casos que es dona la coincidència de plano subjecció d'un somni i s'ha rebut per una persona que se troba en estat vigent o reial. El fenomen es produeix al mateix moment. Dos mons s'interconnecten entre si, coincideixen involuntàriament en el mateix moment i d'una forma totalment natural i inexplicable. El missatge d'un somni telepàtic transformat en telepatia, en plano reial, en plan despert. Lo anomenarem coincidència de dos plans equidistants, la conjecció i el punt mig entre el bé i el mal, justament en aquell punt central dels dos plans, el dels somnis i el vigent o realitat. Se troba aquesta fusió inexplicable per investigar i indagar d'aquest succés per l'evolució del psicoanàlisis. Aquest anàlisi és d'un psicoanalista enamorat de la lluna.
amb botes d'aigua antiestètiques, corona de rei i pal cataleix. Anna Maria amb ales blanques d'un àngel del cel i tots dos en pijama pagegent de nit. Ella encara, molt entusiasmada, m'explica el text de mi primera obra de teatre. Escena tercera del primer acte. Curianito el nene, Doña Curiana i Sílvia. Curianito el nene és un gentil i atildat noi cuya originalitat consisteix en pintar-se les puntes de les antenes i la pota dreta amb pol·len d'açucena. És poeta visionari que, lesionat per la curiana nigromàntica per aquest discípul, espera un gran misteri que ha de resoldre la seva vida. Porta en unes de les seves mans, potes, una corteseta d'arbre on estava escrivint un poema. Doña Curiana és al seu costat, encomanant la fortuna de Sílvia. Aquesta és dedicada a coquetear amb la Margarita a un costat i a l'altre, i col·locant-se una poteta sobre la cara, sospira, arrubada, ja crema el sol. Curianito plorant: que no em caso, mare, que no em caso, mare, se l'ho he dit 1000 vegades, no vull casar-me. Doña Curiana plorant: tu lo que tens és ganes de martiritzar-me. Curianito: que no l'estimo, mare. Doña Curiana: però si això és igual. Curianito: sense amor no me caso, mare, que no me caso. Doña Curiana: ella porta un mirall preciós que va trobar una nit del seu avi. Molt blau, ella va creure que era un tros de cel. Té casa espaciosa, el terrat ben replat. Mira si és una sossa, requiebre-li amb discreció, digue-li que t'enamora la seva careta d'estel, que et passes les hores només pensant en ella. Tens que casar-te. Fer-lo només per mi. Curianito: aniré a fer el dinar i que tots dos aquí. Federico, tinc al conscient, amb una constància enorme, la teva primera obra de teatre, la més maca del planeta Terra. Ana María está en la consulta del psicoanalista sentada en el sofá. El psicoanalista y su análisis. Seqüències oníricas del subconscient que es repeteixen com seqüències a lo llarg de la teva vida, infantesa, madurez i vejez. És el mateix somni abans de la vostra amistat, amb ell i després de la seva mort. No és més que un avís del més allà canalitzat en el món dels somnis, proclamant la grandesa de vostra amistat. Belles escenes oníriques que podrien portar a títol El somni d'Anna Maria Dalí i el malefici de la papallona. Anna Maria me diu l'escena tercera del segon acte, el monòleg de la papallona. Papallona despertant. Volaré per el fil de plata. Els meus fills m'esperen, allà al camps llunyà. Filant amb les seues reuques, soc l'esperit de la seda. Vinc d'una arca misteriosa i vaig hacia la neula, que canti l'aranyeta en la seva cova. Que l'esparllús mediti la llegenda, que la gota de pluja sigui esombrada al resbalar sobre mis ales mortes. Filé mi cor sobre mi carn per resar a les tenebles, i la mort em va donar 2 ales blanques, però segó la font de mi seda. Ara comprendo el lamentar de l'aigua i el lamentar de les estels.
i el lamentar del vent en la muntanya i el zumbit punçant de la vella. Perquè sóc l'amor i la bellesa. Lo que diu la neu sobre el prat ho repeteix a la foguera. Les cançons del fum en el matí les diuen les arrels sota la terra. Volaré per al fil de plata. Els meus fills m'estan esperant. Que canti l'aranya en su cova, que l'esparllús mediti la meua llegenda, que la gota de pluja s'assombri al resbalar sobre les meues ales mortes. La papallona mou les ales amb lentitud. El capritxós destí va guanyar la jugada. Tenia tota la raó, el destí. No es pot desafiar el que el limbo i el més enllà vol. I és una evidència. Teníem els personatges intercalats. Ell és la papallona i jo, Corianito, el nen. Una vegada, fa molt de temps, Anna Maria Dalí va voler anar més enllà de l'amor i es va enamorar d'una visió de quelcom que anava més enllà de la seva pròpia vida i de la seva pròpia existència. Són com els àngels, els amics que es presenten en els nostres somnis. Escena sèptima del segon acto. Corianito, apropant-se a la papallona. Dorm la casta reina d'aquest prado? La que el rocío cuaja? La que sap el secret de la herba i el cant de les aigües? La papallona no contesta i dansa. No contestes? Potser no m'has escoltat la meua veu apassionada. La papallona fa com si volessi volar. Vols volar? Hi ha molta ombra damunt i tens trencada una ala. Amb petons curaré les teves ferides si amb mi et cases, i un rissuenyor molt gran, que és amic meu, nos portarà volant en el matí. No insistes en volar, és de nit. Observa quanta ombra a les branques, i la ombra és el pes que no es dorm, és molt sutil i aplasta. La papallona cau al terra. Sense tu, el meu cor s'està secant. Perquè si té l'aigua fresca ombra en estiu i tenebla de la nit s'aclara, amb els ulls s'infi de les estels, no té amor ni ànima. Qui em va posar aquests ulls que no vull i aquestes mans que tracten de prendre un amor que no comprendo? I com mi vida s'acaba, qui m'hi perd entre ombres, qui m'hi manda patir sense tenir ales? Coriana guardiana, ¿por qué gritas tan, Corianito? Estàs boig? Coriana nigromàntica, què està passant? Però al fons de l'escena apareixen llucs de llums i unes corianes que agafen els pètals de rosa que guarda Corianito.
i se lo porten lentament amb gran cerimònia i solemnitat. Queda l'escena sola, tot està il·luminat fantàsticament de rosa. La marxa fúnebre se va allunyant, poc a poc, fi de la comedieta. Un soplío de viento comienza a correr por el pasillo de casa, avanzando por la escalera con única dirección fija, hacia mí, que duermo plácidamente. Acercándose con un bufío tembloroso, me despierta. Desperta, Federico, desperta! Tinc la teva primera obra de teatre al cap, no puc dormir, invadida per als personatges de la història i no puc més, et dic que conta, es molt important. Momentos mágicos de inspiración que se representan a través del mundo de los sueños. Tan solo en vigilia retener la información y materializarlo en el abecedario, en estado consciència. De nou, és primícia total, la teva primera obra de teatre, coreanes que viuen a la vora d'un jardinet. Corianito és un personatge principal que és enamorat d'una papallona. És una comunitat de coreanites, cucaratxetes. Destaca Corianito. Entre els demés és un poeta. És despreciat per la resta dels habitants. L'arribada d'una papallona amb una ala trencada, moribunda, canvia tota la seva perspectiva. Supondrà un gran canvi per la visió d'en Corianito del món, que s'enamora profundament. Escribo ilusionado y contento, muy entusiasmado por mi primera obra de teatro, El maleficio de la mariposa. Començarà amb un pròleg. Senyors, la comèdia que escoltareu és humil i inquietant, comèdia trencada del que vol aranyar a la lluna i s'aranya al cor i se'l desgarra. A l'amor i el mateix, amb les seves burles i fracàs per la vida de l'home. Passa en aquesta ocasió per una amagada pradera poblada d'insectes. Però un dia un insecte va voler anar més enllà de l'amor, d'algú que anava més enllà de la seva pròpia vida. Son como los ángeles, los amigos que se representan en nuestros sueños. El malefici de la papallona podia ser degut a un efecte col·lateral involuntari de lo que seria en un futur nostra amistat entre tots dos, que involuntàriament, a través dels somnis, sense voler, es va adelantar 7 anys hasta conocernos, ja que l'obra va ser estrenada en 1920 i no ens van conèixer fins a l'estiu del 1925. Es va entregar esta obra a través del món oníric. Des d'un primer moment va ser mi musa, des de la primera manifestació en el meu pensament. Le va donar forma, creant l'obra sin que jo tuviera consciència, adelantat a un temps el que seria nostra gran amistat, hipotèticament a través de la porta dels somnis hasta la finalitat de l'obra de teatre. El malefici de la papallona també és el treball d'una Anna Maria col·lateral que participa a segon pla sense que ni ella mateixa es doni compte.
tan sols la màgia de lo inexplicable manifestada en el meu cor, adelantat al temps, i de l'amor de la verdadera amistat que trenca totes les barreres. Pero al igual que sucede al món de les ciències, aquest succés paranormal no serà menys, sinó passa a ser una gran hipòtesi. Volaré per al fil de plata, els meus fills m'esperen, allà als camps llunyans, filant amb les seves roques. Jo sóc l'esperit de la seda. Vinc d'una arca misteriosa i vaig cap a la boira. Que canti l'aranyeta a la seva cova, que el rossinyol mediti la llegenda, que la gota de pluja es sorprengui al relliscar sobre les meves ales mortes. Vaig filar el meu cor sobre la meva carn per resar a les tenebres i la mort em va donar 2 ales blanques, però va cegar la font de la meva seda. Ara comprenc el lamentar de l'aigua i el lamentar dels estels i el lamentar del vent a la muntanya i el bronzit punxant de la vella. Perquè sóc la mort i la bellesa. El que diu la neu sobre el prat ho repeteix la foguera. Les cançons del fum pels matins les diuen les arrels sota terra. Volaré per al fil de plata. Els meus fills m'estan esperant. Que canti l'aranya a la seva cova. Que el rossinyol mediti la meva llegenda. Que la gota de pluja es sorprengui al relliscar sobre les meves ales mortes. El capritxós destí va guanyar la jugada. Tenia tota la raó. No es pot desafiar el que el limbo o el més allà vol, i és una evidència. Teníem el mateix personatge. Ella era la papallona i jo també. Una vegada, fa molt de temps, Ana Maria Dalí va voler anar més allà de l'amor. Es va enamorar d'una visió que anava més allà de la seva vida. Són com els àngels, els amics que es representen en els nostres somnis.